I canviem de tema. De cada 100 morts en accidents de trànsit, 2 són ciclistes. L'augment de l'afició fa que sovint la pràctica del ciclisme es convertisca en una modalitat esportiva d'alt risc. La discussió de les normes i recomanacions posa de manifest que evitar estos sinistres és cosa de 2, dels ciclistes i dels conductors de cotxes. Només a la Comunitat Valenciana hi ha 5.500 ciclistes federats. Si afegim els aficionats anònims, la xifra s'incrementa de manera considerable. Però tot té un preu i el gust pel ciclisme es tradueix en un augment d'accident de trànsit on els ciclistes són les principals víctimes. Cada any moren a Espanya a causa d'accidents de trànsit prop de 100 ciclistes. Uns 3.000 resulten ferits. Això significa que un 2% de les víctimes dels accidents de trànsit són ciclistes. A la Comunitat Valenciana, en els últims 3 anys, quasi 500 ciclistes han resultat ferits, mentre que 14 han mort, 5 d'ells al 1996. El 70% d'aquests accidents mortals es produeixen entre els mesos d'abril i setembre. A més, la majoria afecten adults amb milers de quilòmetres a les cames. La gran sinistralitat entre els ciclistes ha obert un debat que després d'alguns anys encara continua. Recentment, al Congrés dels Diputats s'ha estudiat la ponència d'adaptació de les normes de circulació a la pràctica del ciclisme. Es tracta d'un recull de propostes i recomanacions dirigides principalment als esportistes. Però la realitat demostra que prevenir els accidents és cosa de 2, dels ciclistes, però també dels conductors de cotxes. Predominan los fallos humanos, pero más los de el automovilista que atropella al ciclista, que es, ahí se observa un 44% de errores o de fallos del conductor de automóvil frente al 26% de fallos de los ciclistas. Entre les propostes destaca la possibilitat que els ciclistes facin acompanyats per un cotxe de suport. També el permís per a circular en paral·lel dins de les voreres. A més, hi ha prohibicions, com ara la que afecta als menors de 12 anys, que per a circular en carretera hauran d'anar amb un adult responsable. Altres mesures afecten les infraestructures i l'educació vial. Però com que aquestes propostes encara no s'han incorporat al Codi de Circulació, el marc legal continua sent insuficient, cosa que provoca el malestar i preocupació entre els ciclistes. Estem venuts perquè avui en dia pues, se construeixen les carreteres només pensant en els conductors. Pensen que sempre és millor anar per carreteres secundàries o de tercera, anem més tranquils, però sempre el risc és pitjor perquè no n'hi ha ascens, i quan hi ha ascens estan ples de vidres, estan ples de pedra. Utilitzar el casc, així com roba cridanera i llums de nit, són altres consells que cal tindre en compte. La Casa Loewe ha presentat a Madrid la seva col·lecció de moda per a la pròxima temporada de tardor-hivern.